Molt bon dia. Molt bon dia a tots. Persones majors de tota la part forana de Mallorca. Sigueu benvinguts a Inca. President del govern de les Illes Balears, balda d'Inca, balda de Llumbajor i presidenta, Josefina. Diu que no sabia què tenia que dir, però ha dit alt i ben fort el que volia dir ella. L'hem entès a tots. Jo, com a presidenta del Consell, estic encantada de participar aquest matí amb tots vosaltres. Venia a veure tot el que va aprendre aquests mesos, amb el vostre esforç, amb la vostra dedicació. Hem après a fer un munt d'activitats i avui venim aquí a disfrutar de veure tot el que hem après. Ball de saló, ball en línia, moltes de coses, ioga... Tot això hem après a través dels vostres monitors, en els que vull donar les gràcies, perquè els monitors tenen molta paciència, molta, però vos ensenyen amb ganes, amb il·lusió i amb bones maneres. I això és important, això és important. Sou més de 1.800 persones de la part forana de Mallorca que heu vingut aquí a demostrar el que amb esforç i amb dedicació sou capaços d'aprendre, en benefici de la vostra salut, en benefici del vostre benestar. I això vol dir que nosaltres, els joves, hem d'aprendre molt de vosaltres, que vosaltres m'ho guanyeu amb moltíssimes coses, en sabidoria, entre d'altres, i m'ho guanyeu amb edat, també és cert, però també m'ho guanyeu a tots els més joves amb il·lusió i amb ganes de superació. Disfruteu d'aquest bon dematí a Inca. Moltes gràcies i endavant.